Hola, benvinguts de nou a un altre experiment que avui farem un cop més des de casa. Per tots els nens i nenes que poder esteu una miqueta avorridets. En especial aquest experiment m'han demanat que el dediqui a la Bruna, a en Genís i a en Grau. Va per vosaltres i per la resta d'amics i amigues que us agrada seguir aquests experiments. Bé, més que un experiment és un repte. I el que ens fa falta és una llimona, també serveix una taronja o una mandarina, uns globus, una cosa per pelar i alguna cosa que punxi. I un xupa-xup. Estem preparats? Vinga, anem pel primer repte. Per fer el primer repte necessitem un globus inflat. Mira, aquest mateix de color taronja. Uah, ben inflat, Molt bé, i ara es tracta de que l'hem de foradar amb un pitxo sense que el rebentem. Difícil, De seguida sabreu com es fa. El que podeu fer és donar-li a algú de casa, algú que no sàpiga com es fa aquesta juguesca. Ja ho veuràs. Dóna-li, per exemple... Segur que està xupat amb això, segur que té truc. Ostres! Mireu, el secret consisteix en trobar aquest punt d'aquí, que és una mica més gruixut que la resta. Mireu, veieu? Mireu com ha entrat. Ho veieu? Ja podeu dir ara que sabeu el truc per foradar un globus sense fer-lo petar. Què? Que ho fareu? Bé, pel següent repte també heu d'inflar un altre globus. Aquest mateix de color groc. I heu de proposar a algú que passi per casa de petar-lo només tocant-lo amb el dit. Amb el dit, però s'ha de petar fort, no? Perquè si no peta això, Poc que es pot pas fer això amb el dit, Poc que puc. Però fes-ho tu, va! El que no sap el nostre amic és que la llimona ens ajudarà a fer aquest nou experiment. Agafarem una mica de pela. Com us he explicat abans, ens serveix tant una pela de llimona com de taronja o de mandarina. I espremeu la part de fora, sobre el dit. Veureu que salta una mica d'un líquid. Amb aquest líquid que es trenca de la part exterior és amb el que podem fer l'experiment. Sí, pot així. Potser us preguntareu com és que el globus ha explotat. Doncs mireu, el globus és fet d'un material que és una mena de goma. I aquesta goma es dissol molt poc amb una substància que hi ha a la pela de la llimona. Al dissoldre's una mica, aquesta pell es debilita just pel punt on tocàvem. Per això la pressió que hi ha dintre el globus fa que exploti. Què? Us ha sortit bé l'experiment? Heu guanyat la juguesca? Bé, doncs recordeu que us he dit que també feia falta un xupa-xup. Si heu guanyat la juguesca, el xupa-xup és perquè l'hagi guanyat. Què us sembla? Us sembla una bona idea aquesta? Home, doncs a mi em sembla bé. A mi els xupa-xups m'agrada molt. I ja ho sabeu, la química i la ciència és divertida. You know what happened with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back.